Hola, l'autor que jo he triat és Joan Salvat Papasseit, que era un escriptor barceloní i autodidacta que va néixer el 16 de maig de 1894 i va morir el 7 d'agost de 1924, de tuberculosi. Era conegut com a poeta d'avantguarda i va redactar molts articles tant en català com en castellà, simpatitzant amb els corrents anarquistes i socialistes de l'època. Actualment és considerat un escriptor clau del segle XX. Li agradava escriure sobre amor i erotisme, també sobre l'ambient mariner i descrivint els paisatges, perquè vivia al port de Barcelona i també perquè el seu pare va morir a la mar. I després també escrivia coses per a infants. El poema que jo he triat és La casa que vull, perquè m'agrada molt com descriu el paisatge, i és que descriu la seva casa ideal i on estaria. I bàsicament és la típica casa blanca a la platja, amb els pins al darrere, on hi pugui descansar i connectar amb la natura. I ara us el llegiré. La casa que vull, que la mar la vegi i uns arbres amb fruit que me la festegin. Que hi dugui un camí lluent de rosada no molt lluny dels pins, que la pluja amainen. Per si em cal repòs, que la lluna hi vingui, i quan surti el sol, que el bon dia em digui. Que al temps de l'estiu uniu l'oreneta al blanc de cal ric del porxo m'aveies, oint la cançó del pagès que cava amb la celebró de la marinada. Que es guaiti la ciutat des de la finestra i es sentin els clams de guerra o de festa per ser-hi tot prest si arriba una gesta. L'he triat perquè crec que coincideix molt amb la meva casa ideal i amb el meu paisatge i m'agrada. I després, la postal literària que jo he fet és aquesta, que no sé si es veu molt bé. Sí que és una casa amb la platja i el mar darrere i els pins. Així és com m'ho imagino jo, i del vers he posat la casa que vull, que la mar la vegi i uns arbres amb fruit que me la festegin. I, és el que penso que defineix tot el poema, bàsicament. I ho he representat amb un dibuix que podria estar millor, però bueno.